respirar la vida del càmping des de petit. El seu pare va ser un dels pioners del sector a Espanya, amb la creació, el 1955, del càmping La Ballena Alegre de Viladecans. El meu pare ens enviava els fills a França a estudiar francès als estius. Llavors, un any ens venien a recollir, fèiem un petit viatget per Europa i passant per Suïssa, a prop del llac Léman, la meva mare va veure un càmping i li va dir: Pepe, això és el que tindríem que fer. El meu pare, naturalment, va fer un càmping, era farmacèutic, no sabia una paraula de càmpings, però així es va començar. Josep Manel Arraut, que es va llicenciar en Econòmiques i Dret, va optar primer per no seguir les passes familiars a nivell professional. Això va canviar quan el seu pare li va proposar crear la Ballena Alegre 2 de Sant Pere Pescador. Es va inaugurar el 1977, quan ell tenia 30 anys, i va decidir llicenciar-se també en turisme. Va ser com un retorn a la infància. Llavors, potser com no tenia l'experiència de molts altres, el primer que vaig fer va ser treure tots els turoperadors. Com li feies un preu inferior, et portava un client que no era del nivell del client del càmping i generava alguns problemes de convivència. I des de l'any 83 aproximadament que no tenim turoperadors i ens ho negociem tot nosaltres, ni agències de viatge, i tots els clients els captem nosaltres. De les dificultats en surten les oportunitats. El 15 de setembre de 2008, en plena crisi, va optar per una decisió molt important per a la història dels allotjaments al sector. Amb l'ajut del seu fill, Albert Arraut, arquitecte, van dissenyar bungalows propis i de luxe per atreure els clients d'hotels, i l'oferta a la Ballena va créixer de 70 a 170 unitats. Cada crisi ens ve una clientela d'un nivell superior que per la crisi precisament busca vacances més econòmiques. Es sorprenen dels càmpings, de les seves ubicacions i els serveis, però no teníem uns bungalows que els donessin el confort que desitjaven i el mercat no existia. Amb la qual cosa vam decidir amb el meu fill dissenyar-ne un ecològic, amb doble façana, els llits serien de 1,80 m i tindrien tot el confort que té un hotel de 4 estrelles. Gràcies a Déu la vam endivinar i van ser un èxit. I a partir d'aquí, aquells primers que tenien al voltant de 50 metres, avui els fem de 80. I estem consolidant una clientela de molt més nivell i de molt més preu. Al càmping La Ballena Alegre hi ha actualment més de 300 bungalows i ha rebut un gran nombre de premis i reconeixements. Són pioners en lemes, disposen de l'ISO 14001 i són capdavanters en informatització. Han ajudat a crear un nou concepte de fer vacances. Vam decidir iniciar o apostar fort per la informàtica. El programa que avui tenen el 60 o 70% dels càmpings espanyols es va iniciar el desenvolupament en aquest càmping. Tenim lectors de matrícules de cotxes des de l'any 86-87. En fi, que avui, jo ja em perdo perquè és tot tan automàtic que jo que no sé ni fer servir una targeta de crèdit amb tanta història, però veig que els que ho porten bé. Amb 25 hectàrees i unes 4.000 persones a l'estiu, la Ballena Alegre és tot un món, amb un gran nombre d'anècdotes. Recordo que cada mes d'octubre rebíem una carta d'un alemany que ens deixava caldo. I cada any. Però la veritat és que el tio la tocava, era quasi la guia de les obres que teníem que fer. Un estiu vaig dir, quan arribi el senyor Lange, m'aviseu que el vull conèixer. El vaig anar a veure i li vaig dir, escolti, miri, vostè cada any ens envia una carta que ens posa caldo. Com és que continua venint? Diu, jo els dic el que crec que no està bé. Dic, però per mi aquest és un dels millors del món. Un any vam deixar de rebre la carta al senyor Lange i vam creure que s'havia mort. Perquè, esclar, ja portava no sé quants anys. El vam trucar i vam parlar amb ell i vam dir, home, mira, quina satisfacció poder parlar amb vostè perquè pensàvem que havia mort, perquè aquest any no ens ha escrit. Diu, no, és que aquest any no tinc cap queixa. Dic, bueno, home, doncs anem bé. El càmping es renova constantment amb obres cada any. Amb un brillant equip directiu format per Toni Castellà, Àlex Trias i Lai Gainza, s'ha impulsat l'especialització esportiva, fent del vent que bufa a la zona un gran aliat. De l'any 85
vam començar a fer una concentració de windsurfistes, aprofitar una mica la climatologia de la zona i els vents, i al final, anar picant pedra, vam aconseguir portar el campionat del món de windsurf dintre del circuit mundial, una de les proves que a més és de les més antigues. Llavors, aquesta em sembla que ja és la 17a edició, i també estem apostant molt per nous esports de vent com el kitesurf i esports tot relacionat amb el vent. Hem de pensar que abans la gent quan venia a navegar deien tarifa i tarifa, i ara aquí almenys s'ha aconseguit que com a mínim ja és tan important Costa Brava, el Golf de Roses, com Tarifa, amb la qual molta gent ja crec que per la zona ha impulsat molt el turisme de vent, sobretot el windsurf. I mentre fem aquesta entrevista en un bungalou de luxe, ecològic i amb totes les comoditats, i en el marc d'un càmping que fins i tot ja disposa d'un spa, segueix pensant en noves innovacions que continuaran revolucionant el món del càmping i ajudaran el sector a mantenir la gran qualitat que el caracteritza.